Llenques pur, arreu, rialles. Rialles blanques, infinites com la teva alegria. D'aigua ben fos, com l'eco del teu so. Rialles com un joc, d'altres. Sagetes liles. Algunes roig incontrolat. Color de no pots aturar el riure. Les fulles s'escargolen. S'allargassen. S'enriolen. I es despleguen. Un serrell de fulles a la vora del riu. El jardí es pentina amb la cadència del teu riure.